Sabíeu que hi ha un museu on podeu descobrir la història de l'abastament de l'aigua a Barcelona i la seva àrea metropolitana? Heu visitat mai un espai que amaga un patrimoni industrial modernista perfectament conservat? Voleu descobrir-lo? Entreu al Museu Agbar de les Aigües i trobareu tot això i molt més. A la nau central s'hi troba l'exposició permanent, ubicada a la històrica Sala de Calderes. Allà presenciareu aspectes relacionats amb la higiene i la salut o la física i la química de l'aigua, a través d'objectes i recreacions que mostren la importància d'aquest líquid per la vida. Sabíeu que aquesta sala estava ocupada originàriament per 6 calderes dobles que convertien l'aigua en vapor? El vapor accionava 4 màquines que el transformaven en electricitat. D'aquí ve el nom de la sala de l'electricitat. Sentiu com es mouen? Amb aquesta energia s'accionaven les bombes del pou Fives-Lille, que elevaven l'aigua des de 30 metres de profunditat i l'enviaven al dipòsit d'equilibri on s'emmagatzemava. De camí a la sala de màquines, recorrereu la història de l'abastament de la ciutat de Barcelona i la seva àrea metropolitana, a través d'objectes i documents que dialoguen amb mòduls interactius. I veureu diferents invents ideats al llarg del temps per obtenir aigua. Voleu conèixer com es distribuïa l'aigua captada a l'aqüífer? Entreu a la sala de màquines i descobrireu les bombes que funcionaven amb el vapor generat a les calderes per injectar aigua a les canonades i als dipòsits de la xarxa d'abastament urbà, i que conviuen amb màquines modernes en funcionament. Sota l'emplaçament del museu s'hi troba l'aqüífer del riu Llobregat. Aquest és l'origen i la raó de ser de la construcció del majestuós edifici modernista projectat per l'arquitecte Josep Amargós i Samaranch. Una estació d'extracció i bombament d'aigua inaugurada el 1909 per abastir aigua a Barcelona i els municipis de l'àrea metropolitana. Avui, la central Cornellà segueix sent una indústria en funcionament i això fa del museu un exemple de patrimoni històric ben conservat i alhora actiu que s'ha sabut adaptar als nous temps. La maquinària original que avui forma part de l'exposició permanent s'ha preservat pràcticament intacta gràcies al bon ofici i la perseverança dels treballadors i els responsables d'Aigües de Barcelona al llarg d'un segle. Després del recorregut, no oblideu visitar la botiga. I si us heu quedat amb gana, al restaurant podreu fer un àpat, prendre alguna cosa o simplement descansar una estona. Però el museu no acaba aquí. Heu vist el dipòsit circular? Entreu-hi. Descobrireu un espai polivalent on fins al 2003 s'hi emmagatzemava l'aigua. Veniu a visitar el Museu Agbar de les Aigües, un espai on es viu l'aigua i on l'aigua viu.